Hola, sóc en Joan. I jo la Maria. I jo el David. I jo sóc la Núria. Jo sóc Pilar. I jo, Juanan. I ell és Pau. L'Aran Park, a Bussost, un indret on visitarem uns amics ben peculiars i divertits. La famosa llúdriga, podeu veure-la fàcilment fent virgueries a l'aigua. Tenim aquí els voltors que van ser ferits perquè van tocar un fil elèctric. No poden volar i, per tant, no poden trobar menjar, per que la natura s'acabaria morint. I el parc els ofereix l'oportunitat de poder viure en un lloc el més natural possible. Podem veure 6 exemplars de mufló. Ah, quina por! És un comportament habitual, però sí que és veritat que és un comportament més reservat quan no tenen públic al voltant. Bueno, aquesta baralla que ens van dir que era molt rar, no?, que passés allà davant de tanta gent. Sí, home, es va espantar bastant.